A la ruta d'avui veurem molta aigua. Sortirem d'un poble menudet, Arnes, i l'objectiu serà recórrer a peu el camí dels Estrets d'Arnes, concretament entre els Estrets i l'àrea de lleure de la Franqueta. Este mirador de camí cap als Estrets és una parada imprescindible. Des d'aquí veiem perfectament les Roques de Benet, un conjunt muntanyós espectacular amb formes arrodonides que a mi em recorden a la Serra del Montsant o fins i tot a Montserrat. Et recomano que hi facis una parada perquè la carretera i la vista valen la pena. Estem arribant a Arnes, ja veiem el poble des de la carretera. Recorrem alguns carrers d'Arnes en cotxe fins que trobem la senyalització que busquem. En este punt comença la carretera asfaltada que surt del municipi i que ens portarà fins al pàrquing dels Estrets. Són uns 4 quilòmetres. Ara sí, deixem el cotxe al pàrquing i trobem uns cartells que marquen l'inici de la ruta per esta part del Parc Natural dels Ports. Recorrem uns pocs metres per un camí estret i parcialment empedrat que baixa bastant empinat, però abans que ens n'adonem ja som en plena excursió dels Estrets d'Arnes. Veure el verd intens de l'aigua dels tolls ens ho fa saber. Pronte arribem al Toll Blau, és el més gran de tots i ideal per banyar-s'hi. Fins i tot s'hi pot nedar. És una mena de piscina natural espectacular. L'excursió d'avui parteix d'Arnes i arriba fins a l'àrea de lleure de la Franqueta. Com que tornarem pel mateix camí, amb la calor que fa, estic segura que just abans d'agafar el cotxe farem un cabussó al Toll Blau. Continuem caminant. La ruta dels Estrets d'Arnes és una de les més boniques i característiques del Parc Natural dels Ports. El recorregut és d'uns 5 quilòmetres d'anada i 5 de tornada pel mateix camí, i el desnivell és de 229 metres. És una excursió que no té gens de dificultat, amb la qual cosa és ideal per fer-la amb xiquets, que estiguen acostumats a caminar, evidentment. Per cert, a l'estiu, gran part del recorregut és sense ombra, per tant, és important recordar que cal anar ben protegit. Esta excursió és de postal. Em costa descriure el que veig en paraules i captar la bellesa del paisatge amb la càmera. Caminem entre parets de pedra monumentals de formes arrodonides per una sendera sinuosa que discorre entre les muntanyes de l'esquerra i el riu Estrets, a la nostra dreta. És el congost més bonic que he vist mai. Hipnotitza mirar el riu que salta de toll en toll i les minicascades que es creen al seu pas. Relaxa sentir el soroll de l'aigua de fons. Pareix que el congost ens engolix en un viatge que és pur plaer per als sentits. En alguns punts, la sendera s'allunya només una mica del riu Estrets per passar entre un bosquet. De tota manera, el soroll de l'aigua sempre ens recorda que no està gaire lluny. Hem arribat al pas de riu. L'haurem de travessar per damunt les roques. Si no et veus amb cor, també et pots descalçar i fer-ho per dins l'aigua si n'hi ha poca. De fet, un cartell ens adverteix que no el travessem en períodes de crescuda del riu. I ara, de sobte, el paisatge es transforma.
Deixem enrere el congost i els tolls per trobar-nos en un gran prat travessat per la sendera que ens permet continuar el camí. Quin goig que fa esta gran clariana a principis d'estiu. Caminem uns quants metres més i torna a canviar. Ara resseguim la sendera per la dreta, tocant a la muntanya, i el riu queda a la nostra esquerra, avall, al fons. S'han acabat els tolls i l'aigua corre fluida amb un cabal més gran. M'encanta la vista cap endavant, amb la profunditat de la vall i el camí serpentejant que es perd al fons. Amb tot, en esta part del camí s'ha de parar compte de no caure i anar tant a la dreta com siga possible. Arribem a un nou pas de riu, però esta vegada de camí asfaltat, ja queda menys per arribar a l'objectiu. Ens aturem un moment per admirar la bellesa de les cascades i el riu de ben a prop. Ens hidratem i continuem caminant per la dreta del riu Estreig. Al cap d'una estona, un pontet de fusta ens indica que hem arribat a l'àrea de lleure de la Franqueta, final de la ruta i punt de retorn. Un lloc així convida a quedar-s'hi una estona, descansar i menjar alguna cosa per recuperar forces. Hi ha gronxadors, lavabos i una zona amb taules sota l'ombra dels arbres ideal per fer un refrigeri. Ja ens hem recuperat. La tornada la farem pel mateix camí. Les rutes circulars són molt boniques perquè tot és novetat. Amb tot, les que repeteixen camí, com esta dels Estreig, també m'encanten perquè a la tornada em fixo en altres detalls i, com que habitualment vaig mirant cap endavant, gaudixo de la vista diferent del paisatge. Al final del recorregut dels Estreig d'Arnes, tot just abans que acabi el camí, tenim la Cirereta del Pastís. Després de la calor que han passat avui, refrescar-nos al toll blau és la millor manera d'acabar l'excursió. Així que ja ho saps, si vens a fer-la, no t'oblides del vestit de bany. No et puc portar aquí amb nosaltres i que sentes els ocells, el vent, l'olor dels arbres, la gelor de l'aigua del riu, el soroll de les cascades, el sol que crema la pell, però tinc la il·lusió que hagis gaudit amb aquestes imatges gairebé tant com jo. Ens acomiadem d'Arnes amb les roques de Benet de fons, símbol d'esta contrada.